soc la Clàudia Costafreda, soc directora de cine i de sèries i guionista també. Dirigeixo 3 episodis de la sèrie Superstar. Jo penso que Superstar és molt interessant de veure perquè té un to molt surrealista, bastant únic, però a la vegada sense deixar de banda l'emocionalitat o la profunditat o els matisos dels personatges dels que parla, que han format part d'una etapa de la història televisiva d'Espanya. Jo recordo amb especial carinyo tot aquest joc que tenia la Loli quan ella accepta que ha de ser com la Tamara si vol rebre el carinyo, no només de l'Arlequín, sinó del públic. Des del punt de vista de l'Arlequín era el físic de la Tamara, però la Ingrid havia d'interpretar com seria la Loli interpretant a la Tamara, no? Si tu veies com a espectador, doncs veies a una Loli embogida amb una perruca. Hi havia com tot un joc de personatges i de fer veure que eres l'altre i del punt de vista que crec que va ser molt, molt xulo de fer. No canvies!